Molt bona tarda a tothom. Benvinguts a l'acte de lliurament dels Premis GI de Turisme de les comarques gironines. Sigueu benvinguts a Ripoll i moltíssimes gràcies a tots els que rebreu els premis i a tots els que treballeu en el sector serveis i turisme, perquè la veritat és que és un dels motors més importants que tenim a casa nostra. A tots els premiats, aquests premis us volen donar les gràcies per tot el que heu fet, però us volen encoratjar que continueu la vostra activitat amb tanta excel·lència com l'heu fet fins ara.